format per persones reconegudes a nivell científic i literari en l'àmbit de la pedagogia, de la història i de la geografia, però sense repassar el currículum professional de cadascuna d'elles, sí que voldria esmentar com a mínim els noms d'aquest quintet d'enguany: la Gemma Tribó i Traveria, Jaume Sobrequés i Callicó, Pilar Benejam i Arguimbau, Arnau Cònsol i Porredon i jo mateixa, Núria Resadell i Puiggròs. Hem treballat amb cadascun dels treballs rebuts i certament tots es mereixen un premi. Si poguéssim els hi donaríem a tothom, no? Però com que no es pot atorgar a tothom, sí que us animem, aquells que no heu estat guardonats per aquesta convocatòria, que persistiu i que ho presenteu en altres possibles premis. Ja després, fora d'aquí, ja en parlarem, si voleu, i que ho difongueu d'alguna manera perquè hi ha treballs amb una qualitat molt interessant i que no poden quedar-se tancats en un calaix particular. Si més no, podeu comptar amb nosaltres, amb tota la comissió, per aportar-vos idees i contactes per la seva possible difusió. Tanmateix, tenint en compte les bases d'aquest premi i la tipa finalitat històrica, geogràfica i pedagògica que es mostra a les mateixes, després de llegir, reflexionar i debatre, vam considerar atorgar el primer premi a aquest treball de recerca, més enllà de les paraules, ressaltant sobretot la seva originalitat pel que fa a un tema nostrat i tan poc valorat encara avui dia com és el treball del camp. La seva petjada antropològica en recordar i reafirmar alhora la importància dels nostres ancestres per fer un país millor i més sostenible. I el seu valor didàctic, a partir del qual aquest treball pot desplegar-se a nivell escolar, en el marc del currículum oficial, tot empoderant el professorat i l'alumnat d'aquesta zona de desenvolupament proper que en parlava el Vygotsky i que el tenim a les terres de Ponent. Si coneixem allò que tenim a prop, podrem estimar-ho, valorar-ho i transmetre-ho a les properes generacions. I sense més, i agraïm de nou, en nom de tots els companys i companyes del jurat, tenir la possibilitat d'aprendre de tots i de cadascun dels treballs presentats per aquesta edició, tal com us ha presentat la directora d'aquest premi, passo la paraula a les guanyadores, animant-los i, si em doneu permís, també els passaré indirectament alguns excompanys que tinc jo del Matret, de totes aquelles terres de Ponent, de les quals he après molt, i felicitar també a la Glòria, que és una companya de la Universitat de Lleida, que quan ho vaig llegir no ho sabia, que una miqueta també és la culpable que avui tots estiguem aquí. Moltes felicitats, moltes gràcies a tothom i endavant. Les convidem de nou, oi que sí? Us convidem de nou a l'acte. Gràcies, Núria. Us convidem de nou perquè ens feu una breu exposició del vostre treball, sisplau. Gràcies. Vinga, començo jo. Primer de tot, ara que tenim el micro, doncs moltes gràcies. És un veritable plaer rebre un premi com aquest, a tot l'esforç. Nosaltres som estudiants de quart del grau d'Educació Primària de Lleida. Ara mateix, tal com està la titulació, a quart fem la menció. Nosaltres som mestres d'atenció a la diversitat. Llavors, el nostre marc del nostre treball s'engloba dins del disseny universal per a que tots els nens i nenes puguin accedir als aprenentatges. Partim d'això nosaltres com a mestres d'atenció a la diversitat i que no entenem només la diversitat com nens i nenes amb dificultats, sinó que tots partim d'aquesta diversitat cultural, intercultural i bé, m'he emocionat molt d'aquest moment perquè sí que és un projecte que ara us explicarem una miqueteta perquè l'entengueu, però sí que vull dir que m'emociona perquè estem connectats les generacions i saber la història del nostre país, dels nostres avis, de la zona on vivim, de Lleida, que nosaltres venim de Lleida, i ser mestres de territori per als nostres infants enriqueix, té un potencial que no està als llibres, no està al currículum. I això es pot fer a cada zona. I nosaltres hem parlat de la nostra zona, de la província de Lleida. Jo soc d'Alcarràs,
ella és de Tàrrega, sí, de Tàrrega, i ella també viu a la Sentiu, a la vora de Balaguer. Llavors nosaltres som de la vida rural, estem envoltats de camps que ara mateix estan patint molt, i aquesta història també és la que s'ha d'explicar a les escoles, sí? La d'abans, la d'ara, i està molt bé fer aquesta connexió que esteu parlant de l'abans amb l'actual i l'escola com a eina transformadora total. Llavors ara la Susana us explicarà una mica perquè entengueu el nostre projecte. Bé, el nostre projecte, més enllà de les paraules, neix de l'assignatura de la Glòria Jové i de la Roser, i veu una mica de diferents referents, no només d'elles com a mestres, sinó de diferents referents artístics de la zona a nivell cultural i a nivell de patrimoni i de la cultura del blat, sobretot, i bé, també de Museu Trepat. I nosaltres al final vam crear un context d'aprenentatge que el vam anomenar Artera, que al final volia transmetre als alumnes tota aquesta cultura del blat i aquesta cultura que una mica està perduda per ells, ja que ells s'ho troben ja tot molt fet i tot aquest esforç i tot aquest procés de la cultura del blat que s'està perdent de la forma que es feia abans, doncs fer-los arribar a ells també. I vam crear un cementiri on les eines estaven mig enterrades, que simbolitzava que els noms i que aquestes eines s'estaven morint i per tant s'estaven perdent les seves paraules, el seu dialecte i la llengua també. Llavors això... Hem fet el desenterrament. Exacte, hem fet el desenterrament i també els hem presentat als infants de diferents tipus de llenguatges perquè arribi més a tothom, perquè nosaltres atenem a la diversitat i des de la inclusió sempre. I d'aquesta manera és més fàcil arribar a tothom. Els infants ho expressaven a través de gestos, a través de sons. Vam crear també una cançó perquè arribés encara més a tothom, parlant d'aquestes paraules, d'aquestes coses del camp que s'estan perdent. I és molt bonic com aquest context d'aprenentatge és disparador d'altres aprenentatges a l'aula i era com un inici per connectar amb gairebé qualsevol temàtica a nivell curricular. Llavors ens vam adonar que tot... És molt complicat, en veritat, explicar el nostre projecte perquè és molt gran i si voleu parlar-hi un dia o una estona l'expliquem perquè és això, hem fet moltes visites a diferents pobles, al Matret, a Cervera, al Carràs, farineres que pensàvem que eren una farinera i no ho eren, no? Doncs fent tota aquesta investigació. Però al final el que dèiem, sobretot recordar la transgeneració que està emergint tota l'estona en el nostre projecte. Sí, i també el fet que el nostre projecte es pot extrapolar a gairebé tots els nivells perquè un nen d'infantil també li dispararà altres conceptes, un nen de primària, un nen de secundària o fins i tot una família on pot haver-hi des d'un avi fins a un pare, fins a un fill, on tothom pot connectar de diferents maneres i fer aprenentatges a molts nivells. I aquesta és una mica la filosofia del nostre projecte. Que aquesta filosofia és una metodologia que es treballa a la Universitat de Lleida, que amb les professores, que ha sigut un gran honor poder treballar amb elles de la manera que treballen, invitar-nos a sortir fora de l'aula perquè els nens aprenguin. Al final no ens hem oblidat aquest any, l'últim any, que els nens estan a l'escola per aprendre. I com generem l'aprenentatge? Tota l'estona és com genero aprenentatge. Vomitant tota la informació? No, com genero? Connectant. I si el connecto amb el territori, amb el record, però si a part el connecto amb el record del meu avi, però el meu avi resulta que està al Marroc i el meu avi està al Senegal. Ostres, però les eines s'assemblen molt, però aquí es diu així i allí es diu això. I allí no s'estan perdent i aquí s'estan perdent. Què ha passat? Llavors, fins i tot, hi ha una crítica social. Per això us dic que és un disparador de moltes coses. Fins i tot intercultural, perquè en realitat es pot connectar amb moltes cultures també. Llavors, per això creiem que el nostre projecte, a més, atén
a la diversitat i a la inclusió a les escoles i penso que a gairebé tots els contextos. I res, també vam plantejar el projecte relacionat amb la fàbrica Trepat, que clar, la fàbrica Trepat és no sé si ho coneixeu, però és el que... És una fàbrica, era una fàbrica de maquinària d'eines del camp, la mecanització del camp, les primeres màquines. És com que el que va matar a les eines del camp tradicionals va ser el Museu Trepat, i aquesta és la connexió del Museu Trepat amb el nostre context d'aprenentatge. I a més, aquest context es troba a la porta del Museu Trepat, és com abans d'entrar al Museu Trepat podeu veure les eines tradicionals i després farem un pas més i entrarem a dins del Museu Trepat, on hi ha tota la mecanització del camp i les eines agrícoles encara més actualitzades. I bé, no sé. Bueno, jo vull agrair també el que han dit elles, agrair a la Glòria i a la Roser i a part agrair les meves companyes, perquè jo crec que treballar conjunt ens ha portat moltes coses. A més, tenim el que dèiem, no? Tenim molta diferència d'edat, tenim molta diferència d'experiències i jo crec que això ens ha enriquit molt. I penso que la manera de treballar que ens ofereix la Glòria, ens ha ofert la Roser, és el més important. Jo he après moltíssim, tenia una visió diferent i he acabat i he dit és que no només he après les coses típiques, he après un munt de coses, he canviat com a persona. Jo vaig pel carrer i penso, doncs aquí podria fer això com a mestra en un futur i ara amb aquest artista podria fer això. I jo crec que això també ha sigut gràcies a elles dues i a les meves companyes i és d'agrair. I afegir que han tingut l'oportunitat, també vull dir, de posar-lo en pràctica aquest projecte, que és el que dèiem, no l'hem deixat enterrat, hem tingut l'oportunitat d'entrar en contacte amb alumnes, amb nens, i que veure que funciona és com... no? No sé, és que no sé com explicar-ho, però estar allí i veure que el que has fet tu i t'has dedicat i has après tu i ara l'estan utilitzant és de valorar. Per aprendre. Jo sóc la Núria Rajadell Puiggròs i sóc professora de la Universitat de Barcelona, de la Facultat d'Educació, i llavors treballo sobretot en l'àmbit de pedagogia i dintre de pedagogia també tot el que és psicopedagogia. Porto 40 anys a la universitat, o sigui que m'he dedicat molt a tot aquest àmbit. Llavors jo formo part d'aquesta comissió, però en aquesta comissió hi ha persones que són d'història, que són d'altres... A veure, dels diferents premis, dels diferents treballs que es van presentar, va haver-hi molt acord en que aquest fos el primer premi. Hi havia un segon, però que estava més desacompassat, però aquest va quedar molt clar perquè sobretot tocava els tres aspectes bàsics, que era la part de geografia, d'història i d'aplicació didàctica. I llavors sobretot el fet de tenir en compte tot el nostre llegat que s'està perdent també d'alguna manera. Llavors, vam trobar molt interessant el fet que es presentés tot aquest recull, tota aquesta intergeneració, des dels avis que treballaven amb tots aquests estris, que s'està perdent aquest vocabulari, que és el que van recollir, des de la recerca que han fet aquestes alumnes, que ben segur que alguns d'aquests elements no el coneixien, i després el ressò que pot tenir a les generacions futures. I quan realment els alumnes toquen directament les eines és quan aprenen. O sigui, dir, això és una aixada, que ara no me'n recordo els diferents noms, però no és el mateix dir, això és una aixada que quan tu toques aquell estri, veus de què va, el veus en el seu entorn, i per això va ser un dels temes que ens va interessar més a nivell d'aquest treball. Soc professora d'estratègies didàctiques, llavors és bàsic que l'alumnat vagi a les fonts originals. I les fonts originals no és un llibre, ni és un vídeo que es passi, sinó és com viure-ho. Quan un ho viu, és quan realment... Jo sempre poso l'exemple als meus alumnes que qui més coneix que és un volcà és aquella persona que viu allà amb el volcà, no? Com que aquí hi ha tota una part, podríem dir que és més perillosa a nivell de salut, què fem?
passem un vídeo i el soroll, el color, ajuda a aproximar-se a aquella realitat, que ja sempre és més que no llegir un llibre quin és el concepte de volcà. Llavors, tota aquesta cultura patrimonial des del punt de mira que ens poden oferir els museus, i no solament els museus com a col·leccions allà quietes, sinó el com viure-ho, el fet de que pesin aquelles eines, com ho feien, tot això suposava de retruc un menjar que havien de fer abans d'anar al camp, el fet de que en el moment que el sol estava més fort potser havien de guardar-ho en unes barraques de vinya. Totes aquestes coses és el que fa entendre i el que fa valorar el nostre llegat d'abans. I entendre que estem així, però que per arribar aquí hi ha hagut tot un abans. Estem en aquest moment en una societat que és com molt ràpida i fugaç, i llavors no es valora, no ens asseiem a veure i a conèixer i a valorar. I fins que no coneixem no podem valorar i no podem transmetre. Llavors, per això tan important el tema museístic i patrimonial, perquè l'alumnat i les persones ho visquin.